Sí que hem vist que de moment el Iago del cor ha optat per el cuiner i ha deixat enrere el metge, que el tenim sense fronteres, sí, sí, a l'Àfrica. Però ja veurem, m'acompanyes ara al cara a cara a l'altre extrem del plató? Continua l'entrevista. I ja que anem cap allà, sé que ets un apassionat dels esports. Volem saber una mica les aficions de Marc Clotet. Per allà, sí. Això que li deies al Marc, sí, ja vas tastar les mels, diguem-ho així, en una sèrie madrilenya. Exacte. Entre policies, però vols dir que repetiràs experiència? No ho sé. La veritat va ser una experiència molt bona i amb un equip de gent doncs, increïble i res, va durar poc, però... No aniries d'hospitals com fan altres del cor de la ciutat, a los madrils. Sí, tinc amics que hi han anat i a més compartia un pis amb un d'ells quan estàvem allà, mentre hi haurà el comissari, però no sé, sí que m'agradaria anar-hi, però no, de moment no hi ha res i bueno, hem d'esperar que acabi el cor i tot això i després veure què és el que fem. De moment, Marc Clotet aquí, ara en el T'he vist, i després de publicitat tindrem amb ell aquest cara a cara per saber quina és l'afició oculta del Marc. Fins ara, doncs. Passen 2 minuts de 2:15 del migdia i seguim amb en Marc Clotet al T'he vist en el moment de més èxtasi del programa com és el cara a cara. Volem saber l'afició oculta d'aquest actor, que abans era empresari, perquè tens la carrera d'ADE. Sí, sí. Però també t'agrada molt l'esport, ja ho veurem. Comencem? Marc, preparat? Sí, sí, això que és que amb les preguntes acabarem sabent l'afició. Acabarem sabent-la. Què suportes més? Allò que estàs més aguantat, resisteixes més? Anar amb la nòvia a comprar roba per ella o ajudar a pintar la casa d'un amic? Ajudar a pintar la casa. Sí? Sí. Ai, la nòvia. Què fa Marc Clotet per relaxar-se? Se'n va a córrer. Sembles perfecte, Marc. Moltes gràcies. També ho pensen les que ens estiguin veient. Què és el que no t'agrada del teu físic i del teu caràcter? Del meu físic hi ha moltes coses. M'hauria agradat igual ser més alt. I del meu caràcter, doncs, a vegades ser massa perfeccionista amb coses. Altitud i perfecció. Ets un bon seductor, també. Com et vas lligar la teva parella? Ui, anàvem al col·le des que érem petits. Ens coneixíem des de feia molts anys i un sopar d'aquests d'escola que et retrobes, doncs... D'escola? Estem parlant d'EGB, d'institut? D'EGB. Sí, sí. Molt bé. I quines preferències artístiques tens? Si haguessis d'escollir entre fer d'Otelo un mes a la Sala Gran del Teatre Nacional de Catalunya o fer de Iago el cor durant un any més, quina escollis? Jo em quedo amb el Iago, que estic molt content. Sí? Sí. I que tindrem Iago per estona. Ves, sí, això els guionistes manen. Molt bé, doncs ja tenim l'afició oculta de Marc Clotet. La vols saber? El sistema operatiu està llest, eh? La notes també. Aquesta. Surfista dalt de la cresta de l'onada, ja que tot està anant tan bé i que desitgem que continuï així. Què, si veus o què? T'agrada? Sí, sí, m'encantaria saber-ne fer. Ho vaig provar un cop i fatal, però... El paparazzi et va trobar aquell moment, ja ho veus? El paparazzi, sí, sí, a l'onada em va agafar. No, la veritat és que a la sèrie et veiem sempre amb el tors nu, allà marcant pit, clar que sí, hem dit calla, que un surfista ens aniria bé. Et veuríem a algunes platges determinades? Ets molt d'anar a la platja? Bé, jo vaig molt a Cadaqués. Allà poca sorra i poc surfista perquè hi ha poques onades. Preciós Cadaqués. Gran paisatge a Catalunya. Gran paisatge, i tant. Doncs molt bé, aquesta és la nostra resolució del cara a cara i nosaltres desitgem moltíssims èxits a Marc Clotet, al cor de la ciutat. Esperem que, mira, si torna el Max, ben trobat sigui. Jo també ho espero. I si, mira, si et quedes amb el Gonzalo, amb el cuiner, que la cuineu molt bé. Exacte. Què ets de dir, oi? Què ets de dir? Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Marc, per haver estat aquí. Un petó ben fort. I ja ho saps, al T'he vist estàs convidat sempre que vulguis. Perfecte. Escolta'm, a mi m'agradaria demanar si avui, que sé que hi ha el programa de futbol del Canut, si em podria quedar també a comentar aquest any gloriós que ha tingut el Barça. Ets culer? Soc molt culer. Sí? Doncs vinga, va, convida't, estàs a quedar-te amb en Lluís Canut. Però abans saps què hem de fer? Repassar els millors moments, perquè hi ha en joc un cap de setmana a l'Hotel Princess. I això, escolta, s'ha d'aprofitar. Preparar el mòbil per votar el 70-33. Anem-nos a veure. Molt bé.